El club Boles Roquetes es despedirà. El Boles Roquetes debutarà a casa a la Superliga 2 després de guanyar la passada jornada a la pista del Prat, on van demostrar una gran superioritat i van oferir la seva millor versió. L'equip d'Agustín Rodríguez es veurà les cares en aquesta ocasió amb el Barça, el qual també va vèncer la primera jornada. S'espera una bona presència i públic per poder veure en acció el Boles Roquetes, que confia en poder consolidar-se a una categoria força competitiva.